Comencem la feina d'edició. La primera cosa que hem de fer és preparar tots els materials, com quan comencem una investigació o el que siga, o un treball, doncs ho despleguem tot damunt de la taula. La taula per a nosaltres serà esta llista de reproducció, el magatzem, l'arxiu. Què fem? Doncs fem clic en obrir un fitxer i busquem tots els materials que utilitzarem. Utilitzarem un tancament del vídeo en forma d'imatge, una altra imatge per a l'inici del vídeo. Després usarem dos cançons i usarem el vídeo que hem gravat, que en aquest cas és un screencast de la pantalla, que és gravar el que hem fet durant un temps en la pantalla. Fem clic en obrir i tots els elements se'ns despleguen ací. Ja tenim els elements damunt del tauler. Si en qualsevol moment volem afegir més elements, doncs el mateix procediment, obrir, selecció i ens apareixeran ací.